reflexionar breument sobre avui, a dia d'avui, socialment, què significa parlar de diversitat? Què significa parlar de vulnerabilitat? És que diem col·lectius vulnerables. Quantes persones coneixem que avui no ho són i poden ser demà passat? Que recordem que més de 230 professionals han participat en aquest programa. Això és molta gent. I ho dic perquè ens fessin un càrrec de la dimensió de la xarxa i del múscul que s'ha hagut de posar en aquesta xarxa.